Què fas? Que tinc fam. No, no em mengis a l'home ese, que està dormint. Espera, per favor, que tinc molta fam. Només puc menjar-me un braç. No, no me'l menges. Ai, xxt, que es desperta, amaga't. Ai, què ha sigut això? Ha sigut un altre personatge? Perdone, vostè ha vist algú? No, jo acabo d'arribar i així no n'hi ha ningú. Vaig a continuar dormint. Espera't, no te'l menges, perquè ese home és molt important. És el Capità Amèrica. Deixa que em mengi la maneta, només la maneta. Va, menja la maneta. M'han mossegat. No ho sé molt, és que tinc molta fam. I per això m'he menjat la maneta. Però nyaf. Posa-te-la una altra volta. Ja tinc les dues mans. Vols que sigues... Vols ser el meu amic? Auxili! No puc! Melicotó! No t'has adonat de la notícia? No, conta'm! Sembla que l'home del sac està fent de les seues en la Safor. L'home del sac? Però l'autèntic home del sac? No, una versió millorada i molt més perillosa. Versió millorada? Ni que fora un mòbil! Doncs paregut. L'home del sac abans era un home que portava un sac ple de molta mala llet. Molta mala llet? Agafava els xiquets així, es clavava dins del sac, es carregava el sac al coll i se'n pujava cap a les muntanyes. Cap a les muntanyes? L'home del sac ara es fa cridar Zacaries i enganya els xiquets amb llepolies i joguines. Així se'ls endú a la muntanya sense crear sospites i ningú s'entera. Allí els clava dins del sac. Ha copiat la tècnica del flautista d'Amélie. Què dius? Com ha aconseguit això? Els xiquets d'avui en dia són molt intel·ligents. Dubte que es puguen galipar fàcilment. A mi, per exemple, seria molt difícil que intentara amb cap cosa i jo no me n'adonara. L'Iron Man! Ai, l'Iron Man! Hola, Melicotó, ven al meu bracet, vine a mi. Ai, que no el tenia. Ho veus? Tens raó, ese tio és un crac i és molt difícil detectar-ho. Que perillós! I on l'han vist? A la Safor, concretament a Castellonet de la Conquesta. Anem pitant, no? Home, clar! Ningú és perfecte. Estimats xiquets, sabeu qui sóc? Sóc Zac, l'home del sac. Em diuen Zacaries, sac, sóc l'home del sac. Astut com la rabosa, intel·ligent com l'elefant. Puc ser ràpid com la bala, puc ser lent com un koala i adaptar-me a les necessitats. Puc ser tigre, puc ser lloba, com un gos donar-te cova, puc comprar-te la felicitat. Sac, sóc sac, l'home del sac. Sac, sóc sac, l'home del sac. Els teus pares no comprenen que tu necessites més. Que jugar només 2 hores per a tu no és suficient. I jo podria regalar-te la Nintendo i la Play. Jo podria fer-te l'ama del corral i del carrer, de la figuera i la pala, de la flor del taronger, que ningú més de parlara com si fores un bebè. Sac, sóc sac, l'home del sac. Sac, sóc sac, l'home del sac. Tu podries ser la reina, tu podries ser el rei, tu podries ser youtuber, tu instagramer, jo què sé, i comprar tots els teus somnis. Jo sé bé el que tu has de fer. I vine, dona'm la maneta, el meu sac sabrà què fer. Sac, sóc sac,
quan ningú ho esperava, aquell home va eixir de dins de la boira. Portava 3 xiquets dins d'un sac. I va començar a córrer escaleres amunt. Escales! Escales, Melicotó! Escales! Això, escales. Va pujar les escales a la velocitat del llamp. I ningú va poder fer res. Els 3 xiquets els portava a l'esquena com si fora un jamón. Es diu pernil, Melicotó, pernil. Això, pernil, però una pota de pernil serrano. Serrano! Es diu pernil salat, Melicotó. Pernil salat. Això, pernil salat. Melicotó, per què parles tan estrany el valencià? Bona pregunta, Neo, perquè jo no vaig néixer així. Jo he nascut a Madrid, al barri de Sant Fermín. Barri de Sant Fermín? És el meu barri. I allí es parla castellà. Fa uns anys vaig vindre així a València i he anat aprenent el valencià de sentir-lo a la gent del carrer. I aquesta és la meva història. No l'has estudiat mai? La veritat és que no, però m'agradaria aprendre'l bé. Li ensenyem a Melicotó la cançó de la paraula adient? Estaria guai, perquè així Melicotó sabrà noves paraules. No és bocata, és entrepà. No es diu antes, és abans. Es diu serp, no es diu serpent. Usa la paraula dient. La cançó de les paraules fa que aprengues fàcilment. La cançó de les paraules usa la paraula dient. No es diu fetge, es diu data. No és floreixer, és florir. No és bandeja, és safata. I lograr aconseguir. La cançó de les paraules fa que aprengues fàcilment. La cançó de les paraules usa la paraula dient. A menut és tot sovint. No és medir, és mesurar. Permanèixer és romandre. Assustar és espantar. La cançó de les paraules fa que aprengues fàcilment. La cançó de les paraules usa la paraula dient. De repente es diu de sobte. Secuestrar és segrestar. La sospecha és sospitar. Per supost, per descomptar. La cançó de les paraules fa que aprengues fàcilment. La cançó de les paraules usa la paraula dient. Usa la paraula dient. Usa la paraula dient. Usa la paraula dient. Formidable! Ja la tinc! Com no se m'havia ocorregut abans? Ens farà falta una estratègia super enginyosa per aconseguir pagar-li a l'home del sac amb la mateixa moneda. Però Melicotó, encara estàs així? Jo he segut ells. Que no! He sigut jo. On anem? On anem? A la Safor? La Safor! Mireu, xiquets, aquest és el mapa del nostre territori. Ací tenim totes les comarques. Avui anirem a la Safor, a Castellonet de la Conquesta. Castellonet de la Conquesta? Sí, i a més, Gandia, Daimús, Guardamar de la Safor, Miramar, Piles, Oliva, Bellreguard, Palmera, l'Alqueria de la Comtesa, Rafelcofer, Beniatjó i la Font d'en Carròs, Real de Gandia, Almoines, Beniflà, Potries, Ador, Palma de Gandia, Ròtova, Alfauir, Almiserà, Llocnou de Sant Jeroni, Villalonga.
Xeresa, Eraco, Barx, Cimat de la Valldigna, Benifairó de la Valldigna i Tavernes de la Valldigna. Així a la Safor van viure dos personatges importants, Ausiàs Marc i Maria Enríquez. Maria Enríquez va ser una dona molt important a la comarca de la Safor. Li agradava molt llegir i sabia moltes coses. Era una dona molt intel·ligent. Va aplicar a ser duquesa de Gandia. Era una dona molt estratega i amb els seus plans va aconseguir millorar la vida de totes les persones que vivien a la Safor. Ausiàs Marc va ser una de les persones que més llibres i poesia va escriure en l'època medieval. L'època medieval és l'època dels castells, dels prínceps i de les princeses. En aquella època no hi havia cotxes. La gent es menjava d'un lloc a l'altre amb burros i amb cavalls. Va escriure El cant espiritual, un dels poemes més bells escrits en la nostra llengua en valencià. Sembla que va néixer a Beniarjó i també va ser molt important a la ciutat de Gandia. Va, mira, mira. Vale, venga. A ver, yo tengo 0. Xiquets, bon anem. Adeu. Però abans, per a que tingueu alguna que fer mentre no estem en casa, vaig a dir-vos l'embarbussament que vos he dit, val? O treballengües. O treballengües. Es diu així. Paula para la taula, para la B, que el pare ja ve. Paula para la taula, para la B, que el pare ja ve. Paula para la taula, para la B, que el pare ja ve. Para. Paula para la taula, para la B, que veo el pare B. ¿Qué? Veus? Paula, Paula para la taula, para la B, que el pare ja ve. Molt bé! Paula, para la taula, para la B, que el pare Jo ja me'l ve. vaig ensenyar en classe. Ah, Paula, ja te'l Paula, sabies. ay, yo no sé. Paula para la taula, para la B, que el pare ja ve. Paula para la taula, que el, para la B, que el pare ja ve. Paula, Paula para la taula, para la B, que el pare ja ve. Paula para la taula, para la B, que el pare ja ve. Molt bé, Melicotó. Si el pare ve, para la taula antes de que vinga. Ai. No passa res, Melocotó, anem-on. Anem. Adéu! Adeu! Adéu! Oh, recordeu que està Cotolina a dalt. Per al berenar, val? Paula, com vinga el pare, que pare la taula. Paula, ton pare té que vindre a resbar. En recorda de posar-li la taula. Té un problema. Sóc el pare de Paula. Com no estic a la taula posada, me'n vaig a la casa. Està xina. Paula, posa la taula. Posa-la bé, que ton pare ve. Ei, xics, voleu que juguem al 4 en ratlla? Sí! I com es juga? En el 4 en ratlla es poden fer 4 formes. Així, així, així i així. És a dir, vertical. Horitzontal. Diagonal. Diagonal. Anem a anar per equips. Jo aniré amb Andreu i Sofia amb Neo. Cada equip ha de tindre 10 fitxes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Vaya, tirem. Sofia, sí. Ai, molt. Ai. Però jo, perquè es poden fer en dos enrere. Veureu, això en veureu? Vale. Fan 3, no? No. Tira aquí.
es que 1, 2, 3 y 4. Ah, pues tiro. 4 en raya. ¿Pero qué vas con tu adivinalla dels números? Vale. Els dies de la setmana, les vides del gat. Un esgarra el pantaló. Quin número soc? Aquí és el 3, segur que és el 3. No, és el 4. A veure, què és el 8? Que bobos, és el 7. Ara que dius el 7, trobo que esta setmana tenia examen de la taula del 7. Jo crec que n'hi ha una cançó de la taula del 7. La taula del 7, que fàcil és. La taula del 7, que fàcil és. 7 per 1 fan 7, 7 per 2 14, 7 per 3 21, 7 per 4 28, 7 per 5 35, 7 per 6 42, 7 per 7 49, 7 per 8 56, 7 per 9 63, 7 per 10 70. La taula del 7, que fàcil és. La taula del 7, que fàcil és. 7 per 1 fan 7, 7 per 2 14, 7 per 3 21, 7 per 4 28, 7 per 5 35, 7 per 6 42, 7 per 7 49, 7 per 8 56, 7 per 9 63, 7 per 10 70. La taula del 7, que fàcil és. La taula del 7, que fàcil és. 7 per 1 fan 7, 7 per 2 14, 7 per 3 21, 7 per 4 28, 7 per 5 35, 7 per 6 42, 7 per 7 49, 7 per 8 56, 7 per 9 63, 7 per 10 70. Anem a jugar a la pedra alta, que es juga així. Tens que llançar una pedra i quan la llances té que donar temps a agafar una pedra. Seria així, saps? Bueno, tira-ne. Va. N'hi ha una forma que, mira, les tires totes i tenen que caure't a la mà. Una a la mà, per exemple, i tens que anar agarrant-les i deixant en la mà. Agarrant-les. Ja està. Vale, toma. No, però la mateixa mà. Que tenim les mans. Aneu en la mateixa mà. Però és que tu has fet així, no? Dos. I ara tens que anar agarrant. Cuidado que ya agarré una. Tengo aquí un pet. Ya está. Yo creo que aquí, ¿no? Ya está. Son 5. Sí. Ole. Ja estem així! ¡Tachán! ¿La fideuà? Uau! Fideuà! Primer vos contarem com hem resolt el cas i després hi haurà temps per a menjar-nos la fideuà! Va, conteu, que tenim fam. Sí, conteu. Eixa fideuà no serà suficient per a tots. Us haureu de fer un bocata. Un bocata? Doncs podem començar a menjar i us ho contem. Hem anat al forn de Castellonet de la Conquesta, perquè les forneres ens han telefonat que havien desaparegut 3 xiquets. I sabeu de qui sospitaven? De qui? Sospitaven de l'home del sac. De l'home del sac? De l'home del sac, perquè l'havien vist per allí dient que estava per la zona de la Safor. Al sortir del forn ens trobaren amb el tio de la porra
i ens va dir que pujaren dalt del Mont d'Úber, que és un dels cims més importants i més alts de tot el nostre territori. I observaren tota la comarca de la Safor a veure si el veiem. Quan estàvem en el Mont d'Úber, vam agafar el nostre telescopi superpotent i em vaig posar a buscar i buscar i buscar. De sobte, vam veure una forma molt estranya allí baix, en el far del Grau de Gandia. Així que vam agafar tots els barcos i ens vam baixar corrent al far. I sabeu el que va passar? No. Pues que al pujar al far em vaig trobar en un sac vell i desgastat. Ahí, tirat en terra. De sobte, al apropar-me al sac, es va obrir i em va tragar. Sí. Una vegada dins del sac vaig mirar a esquerra, a dreta, estava tot a fosques. I sabeu què? Què? La cara de l'home del sac, aixina, mirant-me als ulls. Sí, el tio viu dins del sac, del seu propi sac. Oh! Sí, va començar a parlar amb mi, per a que em quedara en ell, em va dir que em regalaria un munt de coses, i jo li vaig dir que no, que jo me tenia que anar. Abans d'eixir de casa vaig ensenyar a Melicotó a fer oïts sords a tot el que li poguera dir l'home del sac. Té tota la raó. És veritat, em va oferir un munt de coses. Sabeu què em va oferir? Què? Em va oferir 1, 2, 3, 4 Super Nintendos, Switch, PlayStation 2021. I li vas dir que no? Estàs bobo! No, home, no. No vaig agarrar res, perquè jo sóc feliç així amb tot el que tinc amb vosaltres. A més, havia d'alliberar a tots els presoners. Així que vaig començar a pensar com tindria que fer-ho. I pensant, vaig aplicar la mateixa tècnica que aplicava ell. Vaig començar a parlar-li tranquil·lament, així al seu costadet, dient-li que fora del sac n'hi havia un munt de gent esperant a fer-li una abraçada o a donar-li uns regalets. I poquet a poquet, al principi no l'havia convençut, però poquet a poquet vas anar començant ahir, ell va anar obrint el sac poquet a poquet i quan el sac estava obert van eixir tots i per fora ens van tirar damunt del home del sac. Hem alliberat 30 xiquets de tota la zona de la Safor. Estem molt contents. 30 xiquets, com a 30 sols. Mengem la fideuà o què? Podem començar a menjar-nos esta magnífica fideuà que ens han regalat. Sabeu qui ens l'ha regalada? Qui? Ens l'ha regalada un restaurant que hi ha en Xeraco que es diu Marivent, perquè un dels xiquets que hem rescatat era dels presoners. Així que vinga, va. I a més, vaig a contar-vos com es va inventar la fideuà. Resulta que una barca va eixir a pescar, com eixia tots els dies, i els mariners en aquella època tenien costum de quan aplegava migdia, en la barca cuinaven en el peix que pescaven. Normalment feien un arròs a banda. Però aquesta vegada, el tio Zabala, Batiste, però era més conegut com el tio Zabala, que era el pescador que normalment cuinava, va anar a agafar l'arròs i què li va passar? Què? Que no tenia arròs. No m'ho puc creure. No tenia arròs a la barca. Mare. Aleshores va posar a pensar, què puc fer? I mentre pensava, va veure el pot de fideus ahí. Diu, ja està. Esta vegada, en vez de posar arròs, posa fideus. Bona idea. I això és el que va fer. Bueno, a més, sabeu per què li van posar fideuà? Per què? Li van posar fideuà perquè ese dia que estaven ahí parlant tot en la taverna, van estar pensant noms, a veure com poder... I de fideu van treure el fideuà. I així és com la fideuà s'ha fet tan coneguda a dia d'avui. Què trobeu? Molt bé. Bueno, ja ara vaig a menjar perquè esteu de Sant Mecense, Paula, para la taula. Para-la bé, que el pare ja ve. Millor. Si vos ha agradat aquesta història, sabeu que podeu seguir-nos en Facebook, Instagram i TikTok.
Recordeu subscriure-us i donar-li a la campaneta. I doneu-li a like. Adeu! Adeu! I digueu-li a Paula que son pare ja ve.